Els reis Felip i Letícia i la reina Sofia, acompanyats per la princesa d'Astúries i la infanta Sofia, han presidit aquest migdia la missa de Pasqua a la catedral de Mallorca. En arribar-hi, han estat rebuts pel president del govern, José Ramón Balsà, i la presidenta del Consell de Mallorca, Maria Sánchez.